Bé, bona tarda. Ja va baixar tothom? Sí, vale. Bé, només presentar una miqueta l'acte, la inauguració d'avui de l'ara mateix. Només dir, bueno, donar les gràcies a tothom per haver vingut. Donar les gràcies a totes les persones que ens heu ajudat per fer possible aquest projecte. I només dir que l'ara mateix és un espai per tot el poble de Santa Coloma, que la idea serà que podem gaudir d'ell durant tots els dies i durant molts anys. Moltes gràcies i bueno, us passo amb el Sergi. Bé, doncs gràcies igualment per haver vingut i una vegada més agrair a tothom que ens ha ajudat i que ens ajudarà a tirar endavant aquest projecte. Sense tots vosaltres, òbviament, no, tot això no seria possible i fer créixer el teixit associatiu a la ciutat, situar Gramenet al mapa dels Països Catalans i endavant, que tot està per fer i tot és possible. I ara començarà l'actuació de la Glòria i el Miquel, que ens faran un concert amb cello i violí. Thank you.
mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturs insignes no s'han complert i els anys passen de pressa. De res a poc, i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis, i som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus a terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i de renúncies, en els que els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafant la vida. De res no ens val l'anyó o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posen per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per a viure-la. Posem-nos dempeus d'altra vegada i que se senti la veu de tot solemnament i clara. Cridem que som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Bé, bueno, protagonistes avui som tots. És el poble de Santa Coloma i només tornar a repetir a tothom que moltes gràcies per haver vingut i que continua la festa.